La República. Estat d'eufòria davant un fet que a hom suscita una extrema satisfacció. La nau Bòstic és la República. Benvinguts i benvingudes a La República, gravada des de l'espai Roman Palànquic de la nau Bòstic. Avui som dia 28 de novembre i fa 11 anys Wikileaks i 5 grans diaris comencen a publicar documents interns del Departament d'Estats dels Estats Units. Nosaltres no traurem documents classificats del Reino d'Espanya perquè no els tenim, però segurament acabaríem assassinats pel CNI o a l'exili com els nostres compatriotes o a l'ambaixada russa, o a la cubana, també podria ser. O amb una injecció d'hormones femenines per baixar el nostre libido, també. Avui tenim el plaer de tenir a la taula, a part dels meus amics, la Mercè i el Víctor, també tenim una creadora de contingut que si aneu al lavabo, us esteu allà 5 minuts amb el TikTok, us la trobareu seguríssim. Tenim a la Berta Aroca i Xica. Berta, com estàs? Molt bé, moltes gràcies per convidar-me, em fa molta il·lusió estar aquí. Hòstia, merci. Quina impressió t'hem donat de primeres? Ja? No, sincerament m'heu donat molt bona impressió perquè jo pensava, igual és incòmode o tal, i quan he arribat superoberts i superexplicant-me coses, doncs superbé, fantàstic. La bona impressió. La Mercè, que És que bàsicament això va sortir com una manera clandestina d'un bar quan hi havia Covid. Per trobar-nos, com no teníem bar, vam dir, mira, fem un podcast, ens trobem i mentrestant bevem i ens emborratxem junts. Això no m'havíeu dit, però m'agrada també. No hem explicat aquesta part. Tu què tal, Mercè, com estàs? Pues jo molt contenta, perquè la setmana passada van ser les festes del barri de la Sagrera, a Sant Andreu, i vam veure dues gegantes, una que és la Sagrarina, que és la geganta que ja fa 18 anys que està a la Sagrera, i l'altra que és la Bostiquina, que just ha nascut aquest any, per ella és la geganta com de la nau Bòstic. I cal dir que la Bostiquina i la Sagrarina són molt amigues. Bueno, de fet són parella. Són parella, Sí, s'han promès. jo crec que sí. I estic molt contenta perquè l'espai on gravem i el barri que ens acull, doncs que tingui aquest puix de cultura popular. Clar. És que, a més, jo crec que, diguem, el món del gegant sigui gaire, diguem, de ment oberta, jo crec. No. És a dir, que està molt bé que des d'una iniciativa alternativa com és la nau Bòstic, doncs es comenci com a canviar una mica el xip dels gegants, perquè, a veure... El gegant i la geganta, Sí. No, perquè són dues gegantes. per això està molt guai. És a dir, quants gegants heu vist que, és a dir, que normalment el senyor és amb barretina i amb roba de pagès i la tia és amamentant sempre un nadó. Sí, Sí, és a dir, supertradicional. Sí. Víctor, tu què? Com estàs? Molt bé. Sí, ara començo a ser útil a la societat. Ara està molt bé, estic formant-me per ser útil a la societat. És a dir, no em fan bullying. I et paguen diners? No em o paguen, t'estàs formant estic pagant. gratuïtament? Estic pagant, Vale, està molt bé. estic pagant per fer-ho. Però està molt bé perquè, mira, així com a mínim, doncs... El becario becado, Sí, becario i com a mínim amb perspectives de ser útil a la societat, sobretot. I després que estic content perquè no m'han fet bullying, ni m'han pagat, ni m'han apunyalat. Això és important que no t'apunyalin, Sí, que Merli doncs, deixa les expectatives molt altes de nivell de conflictivitat a l'escola. Però bé, sí. Jo, gràcies per preguntar-me. Com estàs? Jo estic bastant bé, també. O sigui, ja a la feina molt bé, tota la meva vida va molt bé. Abans de començar el programa, m'agradaria anunciar-vos que a part de la nau Bòstic i de Mai Morirem, tenim Birra 08, que ha acceptat fer una col·laboració amb nosaltres i ens anirà portant cerveses i fer que ens emborratxem un dissabte pel matí, aquí per la cara, i fer-ho com a excusa de que, hòstia, veniu. I està molt bona, per cert, que l'acabo de provar i... I aquesta és la Mescladís, que de fet fa referència a la nau Bòstic. Sí, l'etiqueta és superxula, no la podeu veure si l'esteu escoltant per podcast, però és molt xula, és de la façana d'aquí de la nau Bòstic i hòstia, està molt guai que projectes tan xulos. I porta el còdic postal del meu barri també, de casa meva. Sí, 08027. Exacte. I mola perquè és com dues coses que molen molt, es junten. I ara són tres, perquè també està la República. És com explosió, saps? És com quan ens vam entrar que Piqué i Shakira eren parella. I que eren un fill, doncs és una mica el Milan. Això és el Milan. Berta, per començar així el programa una mica per trencar el gel, fem una pregunta random sempre, que no té res a veure amb actualitat, no té res a veure amb res, i nosaltres te la tirem i tu dius el que... tots en general anem dient alguna cosa que hagi passat. La pregunta d'avui és quina és la funció més estranya que has vist fer servir amb una mascareta quirúrgica? A veure, és que clar, és molt difícil. Sí.
És molt precís. És molt precís. Sí. Però és que portem ja des del principi de la pandèmia que les mascaretes les feien servir de tot menys per tapar la boca. Sí, jo em sembla que el més raro que he vist amb els meus ulls és la mascareta de funció de taparrabo. Joder. Però ja no crec que hagi vist res més raro que Però això. aquesta és molt rara, Però això ho van fer amb una pel·li... Com es deia aquella pel·li que van fer... no me'n recordo ara. Però bueno, era una pel·li que et posaven un taparrabos amb... Ah, la Borat. El Borat. Però no Sí, està home, no, pa- però però que no està està dient una parlant, mascareta, no? no Sí, està sí, sí. dient La mascareta quirúrgica. un biquini petit. Saps? Està dient mascareta quirúrgica. I en quin ambient ho vas veure, això? No ho puc dir. Vale. Vale. Tu Mercè? No, jo no. Jo, el màxim així friqui és fer servir la mascareta com d'antifàs per dormir al tren. Com el Jiménez Los Santos, que també es va posar... Igual, sí, però aquest portava com... De fet, no portava la FP2 aquesta, perquè si no seria la d'unicornio, no, saps? Perquè si no, com no li tapava els ulls. Llavors, la blava aquesta, doncs, ficada així, i era exactament en un tren que sortia de l'estació de França i anava cap a Vinaròs, o sigui, és la gent del sud, que ens matarem a tots, doncs està com ja anant a un nivell més elevat d'utilitats a la vida de la mascareta quirúrgica. Guai. Ah, jo? Sí. Ah, guai. Vinga, Víctor. Per exemple. Sí. És a dir, jo no és gaire raro, però un dia anant pel carrer vaig veure un senyor gran, fascinant, que anava com molt ben vestit, gordo com una cosa, és a dir, era impressionant allò. I el tio fumant un puro i la mascareta, en comptes de tenir la baixada, diguem, a la papada, el que en diria ser la papada, doncs la tenia al cap. Llavors era molt maco perquè deies, ostres. La barretina, Sí, Això sí. ho fa molta gent, Sí. però els profes de la uni... Ah, també? T'ho dic en sèrio, el de Al posar-se cap. la mascareta Com si fos aquí una ho diadema. fan molt. Sí. Hòstia, a mi em fascina Jo no sé això. la gent, però... Això és una mica com que dius, no sé... L'equipar, no? Cap Es diu, avall, no? No cap clar, a dalt. és com l'equipar, no? Una mica de... sí. Sí. Que no es cau, però no es cau perquè està com assegurada amb les ulleres. Amb les Jo fa un parell de setmanes anàvem amb la moto i saps allò que et pares a un semàfor i comences a observar, perquè és molt avorrit estar-te 2 minuts sense fer res. I jo anava observant i veig a un xaval... Per contextualitzar, l'Héctor té un TDAH disparadíssim. Sí, o sigui, sí, no pot estar quiet. Llavors, I veus a un xaval a la Ronda General Mitre, o sigui, dels carrers amb més pasta de Barcelona, el portal més gran de tot General Mitre, i veus a un gos enorme i el seu propietari al costat, El seu company. i el gos comença a fer una tifa i el nen comença a tocar-se les butxaques, comença a tocar-s'ho tot, i llavors es toca aquí a la barbeta i decideix que, com no té paper, la manera és agafar la mascareta, agafar una tifa, però la tifa era més gran que la mascareta. Ai, quin fàstic. Calla. I veus el xaval mirant un costat i un altre, a veure si l'està mirant algú, i justament Sí, l'única l'està persona que mirant. l'estava mirant en tot Ronda General Mitre era el tonto de la moto i jo partint-me el cul jo sol mirant el xaval com recollia la merda. Almenys la va recollir, no la va deixar sí, allà. no, sí, està molt bé. la cosa... Sí, També t'he A de dir, veure. perquè està al portal més pijo de tot Ronda General Mitre. Si arriba a ser davant de casa meva, ja et dic jo que la deixa La allà. deixa allà, ja, seguríssim. com si haguéssim... Vull dir que per molt que s'hagués, jo què sé, utilitzat la mascareta per agafar la caca del seu gos, doncs cal dir que va fer molt bé en recollir la caca Bueno, del però gos. tampoc sembla finalitat, és a dir, si estem parlant d'una zona alta de ciutat, pensa que els rics, com més pasta tens, Igual tenen més recargolat ets i més... un fetitxe i més, d'aquests. clar, potser l'agafaves i després se la menges. Què dius? Sí. Sí. A mi el que més gràcia em feia, saps? Hi havia la caixeta aquesta que posen les bosses de la merda dels gossos. Sí. Doncs tenia la caixa però no tenia bosses, que dius, llavors què et serveix portar aquesta merda? Home, però se li haurien acabat, potser el gos tenia diarrea, saps? I havia utilitzat com 3 bosses fins a arribar al portal. No se sap. Hòstia, ha molat aquesta al final, la pregunta aquesta. Bueno, a veure. Parlem-ne. Fem una mica per conèixer-te, Berta. Et farem unes preguntetes, tu respons el que et dóna la gana, podrem anar parlant tots 4. Primer de tot, qui és la Berta Aroca i Xica? M'agrada molt que digueu la I, perquè molt poca gent la diu, ho però jo vam sempre buscar, l'afegeixo. Som supercatalans. O sigui, no, de fet vam fer com un exercici perquè vam De veure buscar a Wikipedia. No, un TikTok teu que deia com que moltes vegades era Berta Aroca i llavors que no era Berta Roca Ni Berta Arcoach, ni Berta Exacte. Arocaca, com em van Arocaca. dir. Llavors vam no. fer com un d'esto de dir, bueno, li fiquem tot, perquè tu fiques Berta Aroca i Xica, llavors vam Sempre. dir... La I és supercatalà, sí, tio. ella és... Al DNI et portes la I? No. Ja no és la I. No existeix. Bueno, però el de què ponen tu DNI trobo una mica amb Exacte, discurs no li molt podem dir fatxa. això, sí, perquè... En fi, no hipotenusa, sí. Sí.
Doncs jo sempre dic que la Berta Aroca i xica, res, sóc una tia normal i corrent de 19 anys, que estudia, que queda amb els seus amics i tal, i a més fa vídeos. Però a mi no m'agrada que la gent, l'única personalitat que em vegi és que faig vídeos imitant a profes, saps? Ja. O vídeos dient que em fa por conduir, que per cert ja no em fa por conduir. Llavors és això, sempre dic el mateix. Avui has vingut conduint? No, avui ha conduït la meva mare. A Barcelona jo, de Sí que moment, encara no. m'atreveixo. És que Barcelona té tela per Sí, conduir. sí. Què trobem a les teves xarxes? Ja no només TikTok, sinó Instagram, Twitter... Què podem trobar? Vale, que guai. Bueno, a TikTok, tonteries, jo imitant a profes, jo imitant a nenes repel·lents i més coses. A Twitter me'l vaig obrir fa molt poc i també publico coses. El que et surt pel cap. Bàsicament, molt estúpides. I a Instagram és més personal. Fotos meves, fotos amb la meva parella, amb els meus amics, de la uni, molt variat tot. Està guai. Però això està bé, perquè hi ha molts que... O sigui, jo crec que cada xarxa està bé que tu, per exemple, concepis una xarxa com Instagram, com un àlbum de fotos personal teu, que no sigui... Social, no? Bueno, que sigui com més que tu el vegis i vagis a buscar allò de dir, ai, mira, pues aquest dia que bonic allò, no Sí, sé què. 100%. I que potser TikTok és com més Què va informal passar? de dir, va, jo sí, ho faig, ho tiro Totalment, ho i has descrit llestos. tal qual, sí, sí. Clar, és a dir, Twitter, resumim amb Quim Torra. Twitter és Quim Torra dient hem d'implementar república, Instagram és Quim Torra menjant-se en Frankfurt. Exacte, sí. Bàsicament. És personal, sí. Quina de les xarxes vas tenir primer més influència? A YouTube, A YouTube. quan me'l vaig obrir amb 11 anys. Amb uns Hòstia. anys. 11 anys. Sí, Era era molt 11 anys, petita. que jo no tenia que I 11 què anys pensaves? seus, 11 anys seus, sí. Penjava vídeos en castellà, Hòstia. ensenyant lo que hay en mi mochila, les rutines i coses de la uni que al final és que passaven els anys i ja no em representava això. Però m'encanta l'unboxing com unboxing De la motxilla, saps? eh? Sí, sí, sí. Sí. Que ara s'ha posat de moda aquest vídeo a TikTok. Ah, sí? El Jo de- penso, jo fa Sí, 7 clar. anys que el 7 feia a anys, YouTube. Sí. Però bueno. I quan vas saber que que la gent admirava, que tenies facilitat en fer-ho? Jo realment va ser a partir de TikTok, al febrer d'aquest any, perquè a YouTube tu tens molts seguidors, però pensa que és a nivell d'Espanya i de Latinoamèrica. O sigui, tu per Barcelona no et trobes a ningú que et conegui. Comences a fer contingut en català i de cop et trobes que a la uni et coneixen 5 persones. Que RAC1 et truca per treballar allà, que adolescents, tal. Jo va ser a I partir que la república que et truquen. Sí, sí, o sigui, ja és... He arribat al màxim, saps? Ai, que maca. Que guai. I va ser a partir de TikTok, al febrer o al març. Bueno, potser al maig, que és quan vaig començar a treballar amb adolescents i em va trucar en Roger. I com vius a l'estar tan exposada? Anant al psicòleg. Oh. Salut mental, No, sobretot. sincerament, ara ja en sèrio. Jo sóc conscient de que quan penjo coses públicament, òbviament estic exposada a rebre crítiques. Sí. Però una cosa és una crítica constructiva, tipus, no m'agrada com has parlat aquí, això, un matís, hauries d'utilitzar aquesta paraula. I l'altra, quan t'insulten sense recordar que darrere de la pantalla hi ha una tia Hi ha de una 19 persona, anys que sí. està llegint allò, igual es passa tot el dia plorant i defensem molt la salut mental fins que ens posem a insultar públicament algú a Twitter sense pensar que realment jo llegeixo tot allò. I, per exemple, fa una setmana em vaig passar plorant tot el matí per un fil que es va fer de mi de Twitter, que jo no sé, que a vegades s'ha de pensar, tio, que encara que faci vídeos, chill. Que és molt fàcil criticar Bueno, que des de sí, casa sí, teva exacte. al sofà Sí. o al lavabo, estar criticant és molt fàcil, que Sí. després posa't tu davant d'una pantalla i digues tot el que... Bueno, nosaltres l'altre dia també vam penjar un TikTok i ens van començar a insultar, que dius, a veure, que Tampoc és cal. una broma, és una cosa que estàs fora de context, no cal que fotis una bola tan gran d'una Però és que a gilipollada. vegades quan fas una broma i la gent no ho pilla, madre mia, la de disculpes que has de donar, eh? Sí. Però després moltes vegades també les persones potser que insulten més o que no... Bueno, com si diguéssim, els haters. Sí. Com que tu estàs insultant algú que està donant la cara, no? Que ha fet un vídeo, que no sé què, i aquesta persona que insulta no potser és un perfil que dius no surt Des ni de el teu nom, l'anomenat. ni surt una foto teva, vull dir, tu des de l'anonimat, a casa teva vas en plan, he tingut un mal dia i vaig a carregar contra la primera persona que trobi, 100%. que no t'ha fet aparentment res, i després el que tu dius de les bromes, doncs o sigui, jo entenc que hi ha bromes doncs que igual no sé, senten jo bé a tinc tothom. un tipus d'humor i tu tens un altre tipus d'humor, però d'aquí a que perquè a mi no em faci gràcia hagi de insultar-te a nivell... Mira, jo he arribat que a la sigui. conclusió que hi ha gent que té un mal dia i Sí. veu una cosa que no li agrada i ja està, i descarrega contra tu. Mira, a mi les crítiques constructives m'ajuden a millorar, Clar. però els insults no m'ajuden en res, o sigui, Sí. només em destrossen. I
I això ho estàs treballant per canviar, que no Sí. t'afecti tant, entenc. Ahir justament ho vaig mencionar a la psicòloga, li vaig dir que no m'afecta molt i no, m'agradaria que no m'afectés tant. Sí, bueno, però vull dir, Però jo és que a crec... més perquè tu fas una cosa perquè t'agrada i després també parlarem sobre el català i que també hi ha, dintre de totes aquestes crítiques també hi ha moltes coses que és simplement per fer contingut en català, que també em sembla al·lucinant. Però, o sigui, tot aquest temps que portes fent contingut a xarxes socials, vale, estàs exposada, però és que la gent no, per estar exposada no has d'estar d'acord en crítiques que no tenen ningú fonament. O sigui, És això, tal qual. I sobre el català, jo he anat veient al teu Twitter, sobretot que vas penjant coses de, hòstia, m'estan dient que parli en català, en un altre idioma que no sigui el català, que et passis al castellà, que no només has de fer contingut en català. Per què tu fas contingut en català? Jo faig contingut en català perquè és la meva llengua, perquè penso, somio, reflexiono. És que és la meva llengua, o sigui, no hi ha més. La gent em diu, no, tu lengua és el castellano, però tu qui ets per dir-me quina és la meva llengua, per començar. Això per primer. Després, perquè em surt del papo, Sí? i és que no hi ha més. No faig ni per tenir més seguidors, ni per voler ser una influent, com ha dit molta gent, ni perquè vaig traicionar la gent quan feia vídeos en castellà. Se'm va ocórrer fer-ho en català, gràcies a en pare, en Long, que va venir aquí, és molt amic meu, a TikTok, i ja està. És Sí, que el no hi ha Long mola molta- molt, és molt guai Sí. el Long. Ja, i molt bona persona. Sí. Però al final és com la teva xarxa, vull dir, tu pots fer els vídeos amb l'idioma que et doni la gana. Només vull dir, faltaria. No. O sigui, al contrari, si tu vols arribar a més seguidors, hi ha més gent que parla castellà que no pas català, per tant seria com... Si vull arribar més, doncs inclús el faig en xino, no? Perquè és la llengua Sí, més sí, parlada ja, però bueno, potser aquí no Va, el dominem. Però vull dir que al final són els teus vídeos, el teu perfil, i tu decideixes com... Vull parlar d'això i ho vull fer amb aquest idioma, i ja I està. ja està. Bueno, és com, o sigui, em recorda molt a la universitat, que els professors ja directament et canvien l'idioma Però a jo això em castellà. queixo, eh? Sí, Em trobo sí, però horrible. serveix per alguna cosa? Sí. Home, No? Ah, queixar-se? Queixar-se perquè No. parlin en català. No. No, només serveix de que la gent et digui que ets Que ets nazi. ets molt radical per voler que la llengua es faci, que la classe Que- es faci en català. Com la samarreta de la doctrina, no? Que Perdó volem- per parlar català a a Catalunya. Sí. Sí, és que sembla un missatge molt nazi, però és que realment és que estem al nostre país, parlem en català i crec que no és res Però raro. Per què és nazi? exacte. No ho Ja, sabem. no, per mi no. No, jo crec que nazi no seria, jo crec que, com si diguéssim, la persona que verbalitza que potser no és a dir, que això del català, potser és com que ens veu a nosaltres com que tenim una superioritat per dir, bueno, jo parlo aquesta llengua perquè no em dóna la gana... O sigui, com si jo fes un esforç per parlar català sense entendre que realment faig l'esforç per parlar castellà. I és com... No és que jo el parli per tocar-te els nassos a tu, sinó és perquè... És que És la no meva sé, llengua. jo escric la llista de la compra en català, no l'escric en qualsevol idioma, per Doncs tant... quan poso Kleenex, que ja ens ho faig en anglès. Sí, llavors sí. Berta, per canviar una miqueta, com decideixes quins continguts fas o què penges i què no penges a les xarxes? Doncs, per exemple, a TikTok tinc dos TikToks, dos perfils. A un faig coses més amb la intenció de fer riure la gent o entretenir-la, tipus de profe i tal, i a l'altre és més personal, però sense entrar molt en la intimitat. En plan, per exemple, coses de casa no m'agrada ensenyar-les. La meva família a vegades han sortit, però tal. Aleshores, tampoc no ho trio massa, Simplement. Igual hi ha certes opinions que, com que no canviaran res, doncs millor no les dic. Te Però les si calles, per Sí. si a cas. Sí, T'autocensures? era una de les... Depèn què sí. No, per saber, vull dir que després penso que potser hi arriba un punt en què hi ha persones que estan molt exposades que arriben a autocensurar-se per dir si he arribat a dir això i m'ha caigut la de Déu, doncs potser no cal que pugi aquí perquè l'opinió serà encara... O sigui, el que diran les altres persones que ho vegin, si jo he fet una broma que considerava que estava bé, potser m'ha caigut pals per tot arreu, doncs per pujar-la un Clar. toc més, doncs jo la faig amb la meva intimitat, que em sentiré més còmoda i no... Això també és una merda, perquè també penso que amb la influència que tenim hi ha certs temes que s'han de tocar. Sí. O sigui que... I que són importants, i que si no es toquen, Clar. justament s'han de tocar perquè es trenqui el tabú. Exacte. El que... O sigui, això que deies de com decideixes, com no l'autocensura, adolescents.cat i RAC1 tenen el plaer de tenir-te entre sus files. Jo el tinc. Vale, era justament la pregunta. Ells t'han censurat o t'has vist censurada en algun moment per ells
I a part d'aquesta pregunta és, tens alguna cosa a dir sobre ells? Ai. Bo, dolent, el que Vale. vulguis. El És que el teu tinc a espai. dir és que m'han canviat la vida, sincerament. O sigui, crec que no he sigut tan feliç mai. Ai. Des de que em va agafar adolescents, de debò, que és que cada dia li agrairia en Roger Carandell, però és que m'enviarà la merda, de debò, però és que m'han canviat molt la vida. Que vegi aquest vídeo i així li vas I em posar... puja el sou, li passes, i em puja el sou. Clar, exacte. li passes un gif i que sigui tota l'estona puja'm el sou. Ah, doncs sí, molt bé, em sembla fantàstica idea. O un sticker. No, però jo d'adolescents és que sempre ho dic, és que et donen una llibertat per fer tot. Mai m'han dit que no a res, mai. A vegades, si m'equivoco en una paraula, doncs em diuen, Berta, aquesta canvia-la. I a RAC1 és que és molt diferent, perquè a RAC1 el públic és molt més gran, em segueix gent més gran i tal, i coses que són molt adolescents, doncs millor no les dic. Ja te les guardes per l'altre programa. Bàsicament. Però no, mai m'han censurat ni res, sempre tinc molta llibertat. T'han preguntat diverses vegades si eres independentista, si ets independentista i tot el rotllo. A nosaltres no ens importa si ets o no independentista. Molt 2017. El que sí, és molt 2017. Ens importa més si ets de mobilitzar-te a les xarxes o mobilitzar-te al carrer. O amb dos. Uah, les dues. Both. O sigui, sí, les dues. Al carrer, perquè és que ho trobo necessari, tu des de casa, doncs sí, igual pots anar enviant missatges i tal, però no aconseguiràs res. Ara no, però per la pandèmia no surto, en plan, perquè quan hi ha molta gent no em sento còmoda ara mateix. Però durant les manifestacions del 2019, de l'octubre del 19, cada dia estava allà i a més ho penjava. O sigui, jo penso que tens una influència, estan passant injustícies. Exacte. Clar que li has de donar veu. I qui digui que no i em vulgui deixar de seguir, millor per mi perquè faig neteja. Ja, Aleshores sí. m'agrada combinar les dues. Que ho Sí, sé. la porguita, l'autopurguita, està guai. I què passarà abans, la independència o que estiguis a TV3 presentant el A Telenotícies? TV3, però perquè això ja es veu. És broma, Però a Toni TV3 Cruanyes, ves fent les maletes. És broma, però és cert. És broma, però si quieres no és broma. La última pregunta sobre el català i després ja passem una miqueta, si voleu parlar una estona més. Com decideix... perdona. Epa. Quins inconvenients li veus a fer contingut en català a les xarxes? Ai. O pros, també pots dir-li pros. Vale, jo diria que inconvenients pocs. És que diria que cap. A part que t'insultin per parlar en català. Però són insults que no fan mal No. ni fan ràbia. O sigui, no. Es fan fins i tot Però gràcia. No? jo crec que si algú t'insulta per parlar català és com que tu tens un problema per no veure més enllà del teu marc mental, que és I els insults de Viva Vox? O sigui, l'insult que conté el Viva Vox... Bueno, això ho trobo un ignorant suprem. Més que no vull parlar dels votants de Vox, perquè és que clar. Llavors em vindran a casa i em pagaran. Però I després també és un insult, com si no hi haguessin feixistes catalans. sí. Saps? Vull dir, a veure, També. per favor. També ja n'hi ha bastants, Sí. Bueno, Berta, fem una mica... Si voleu parlem una mica més, però teníem intenció de fer una secció, te l'hem preparat exclusivament per tu, perquè com sabem que t'encanta el català, t'hem preparat una secció que consisteix en agafar frases fetes, vale? I transformar-les al que seria el dia a dia actual. O sigui, estan molt antiquades les frases fetes, o sigui, el pot petit hi ha bona confitura, doncs has de traduir-la a una persona que és del segle XXI. L'hem d'actualitzar. Adaptar-ho, bàsicament. Ja ens et donarem alguns exemples. Un exemple. Sent concretament O sigui, un exemple. et donarem un exemple i després et direm també la definició, per si no la coneixes, no coneixes aquesta frase festa, que puguis igualment explicar-la als nostres seguidors. vale. L'exemple és a bodes em convides, que vol dir que està de puta mare, o sigui, algú que està molt guai, i la república no sé si saps què és. La república saps què és? A part d'això, És a dir, és un metaconcepte. el metaconcepte de la república és... Mercè, com ho explicaries, la república? Ah, la definició. La definició de la Espai república. La república és espai que Allí- suscita allí- a hom una extrema satisfacció. Sí, espai de llibertat, que sí. O sigui, la república, nosaltres, quan comencem el programa, diem que la república és tot allò que a tu et provoca una extrema satisfacció. Ah, per vale. exemple, jo puc dir... Com un orgasme. O sigui, la república és un Sí. sinònim d'orgasme. Bueno. Sí, jo puc dir, hòstia, aquests macarrons són la república. Exacte. Perquè són uns macarrons doncs no nivell havia de la sentit meva mai. padrina. És Vale. No, això no És nostra, purament- Ah, vale, Cita pròpia. No em sona de res, Això és com tio. Boni Pissador, que genera com dites a si mateix. Sí, És generem a dir, vocabulari. Sí, Vale, vocabulari, vale. com aplicar a si I mateix. aquesta secció en Ja està. concret es diu Pompeu Farra.
fantàstic. perquè és com agafar i de tot allò que seria com supercorrecte en el català... A veure, no és el nom tampoc més original. A veure, perquè- les festes no és de la festa- UPF es diuen UPF. Exacte. També podem dir-li Pompeu Fúnebre, si preferiu, però no cal. Home, i segur que el Pompeu Fabra, a les seves èpoques, diguem, d'estudiant universitari, Alguna... era el Pompeu Fabra. Era en Pompeu Farra amb moltes orgies. No tenia també. gaire cara, però jo crec que sí. Comencem amb el primer, que seria el pot petit i a bona confitura. A veure, com ho podem dir? Jo crec que en tinc una. Sí, jo també. A veure... Ah, sí? Jo tinc com a molt que és el pot Perquè petit i sempre el van en pitjor veu verí. baixa. Com? Torna? O sigui, Pot petit, el pitjor verí... En lloc de confitura, verí. Tio, però Però si és al revés. No, però això és com molt de iaio, molt de poble. Ha de ser algú És que així jo, com- clar, jo soc de com poble. A Pe- mi és que m'ha fet Déu amb uns aprietos. Pere Aragonès ha arribat a president de la Generalitat de Catalunya. Això I seria el pot Madrid petit clar. de la confitura. Sí, sí. O dir Leo Messi és més bo que Piqué. També. Clar, Vale. perquè és més petitó. Vale, ja està, ja he pillat. Ja has pillat el concepte. Sí, Vale, ara mola. sí, ara sí. Els quatre vents. En totes direccions. Ai, és que és molt difícil, clar, ara quedaré... Esquerra Republicana de Catalunya. Bàsicament. Sí, clar, en totes direccions, sí. Sí, sí, eixamplar la base. Eixamplar la base en totes direccions. Sí, mola. Sí. És que potser només l'estic pillant altres, el joc, eh? No, ho estic No, pillant, ho està però és pillant, però que és m'he llevat... processat també a les 10 del matí. És a dir, cadascú, si l'acudeix un exemple, és a dir, hi ha moltes variacions, és a dir, cadascú pot donar la seva, saps? Dir-li el nom al porc. Què vol dir? Dir-li el nom del porc, o sigui, com dir-li de tot. De tot, no? Insultar-lo. Jo crec que també és això, és insultar-lo, insultar algú. Dir-li el nom del porc. Insultar algú? Posar algú... Els espanyols miren els meus vídeos de TikTok. Exacte, molt bé. Hòstia, molt bé, ho has pillat molt bé. Ets un espanyol mirant vídeos de la Berta Roca. jo veig molt això, Mira, jo també tinc una altra frase feta que és el mateix concepte. És ser un curt de gambals. Que interessants, que no les havia sentit mai, Que li eh? costa comprendre les coses. Mira, veus? Mira, més o menys... Està curt de exemple, gambals. Ets un Héctor Martínez com una catalana. Hòstia, merci, No. Es va ficar de moda el concepte marmat al Twitter. Molta gent diu, ets un marmat. Què vol dir? Però no és com... Marmat jo ho vaig buscar, i la merma és allò que sobra i que es llença, per exemple, d'un restaurant. Imagina't que tu, per exemple, compres, jo què sé, una amanida per fer tantes amanides, te sobre l'amanida i la llença. I això són les mermes. Clar. Però a Twitter hi va haver com, no sé, però farà com uns 5-6 mesos o així, que tothom, l'insult típic era ets un marmat, com Que dient. lleig, tio. I ho vaig trobar com en plan, com heu anat a buscar el concepte de merma, que és com del FIFO, del first in, first off, que ja és com d'economia per agafar i insultar algú. És català, és com escòria. Escòria al final era el que sobrava quan fes el procés productiu. És a dir, el que sobra de quan a les fàbriques, el que sobrava, Sí. tota la merda que hi havia era escòria. I totes aquestes coses les empreses ja ho compten, que se'ls hi sobra. La merma és com un concepte que ja el tenen, de que perden tants diners de merma. O sigui, es diu que perds... És que estudio economia, saps? I tot això jo no ho sé. Però Bueno, no passa res. Per quin curs fas d'economia? segon. Encara falten 2 anys per acabar. Hauria de fer una assignatura que fos economia en català. Saps? La podíem I fer, fas com la podíem concepte. fer. Economia en català. Haver begut oli. Aquesta el meu avi m'ho deia molt. Has begut oli. L'has Vale. cagat, o sigui, algú que l'has cagat. Fantàstic. Quan t'equivoques, quan estàs parlant del català i t'equivoques en una paraula, això em fa aleshores et molta venen tots els ràbia. defensors del català Escolta, dient que no ets en prou Virgili, vàlida per fer vídeos. Exacte. Això ho va fer fa poc... Qui ho va fer? Fa poc, fa una setmana. Fa una setmana ho va fer en Peyu. Estava sentat en un bar a no sé si Girona i al costat hi havia 2 noies que estaven parlant sí. en català sí, incorrecte vaig veure el tuit. i va haver-hi durant una setmana que la gent insultant el Peyu en plan, A veure, hòstia, el estem Peyu- demanant que la gent parli en català i els critiquem si parlen en català. O sigui, fem un esforç de... És que la forma de salvar el català no és criticar algú que no parla clar. perfectament el català. Això és la forma en la que desapareix el Exacte. català. Està fent més pel català, la Rosalia. Sí. O la Batguiel. Però jo crec que Pompeu jo Fabra. sempre he preferit una persona que parli català en plan matxembrat, o sigui, que diguis que jo que sé, que no... Que s'esfuerza. Sí, Sí, a mi m'agrada molt. que prefereixo això que no pas una persona que no el parli o un pur que li digui a la persona que
que ha fet com una castellanada, per dir-ho així. No, és que això no sé què. Perquè és el que diu ella. Després aquesta persona que ha fet aquest esforç o que està aprenent, o que si tu li vas en 0, que s'equivoqui, a machete, no, és que ho dius malament, és que no sé què. Però simplement saber com es formen les llengües. És a dir, no existeix el català genuí, no existeix cap paraula que sigui 100% catalana. Molt bé. És a dir, les llengües van evolucionant i òbviament van evolucionant per influències properes. Nosaltres tenim influències occitanes, perquè els occitans els tenim aquí dalt, i a la mitja era la llengua que era una de les principals llengües d'Europa. Tenim influències del castellà, òbviament. És a dir, som una llengua de 10 milions de parlants, i gràcies. I gràcies. I davant una llengua que parla 500 milions d'habitants. Com vols que no t'influenci això? I que no hi ha res dolent en afegir paraules del castellà, tio. Mira, tio, o sigui, no hi ha res dolent. Si em vols sentir parlar com en Pompeu Fabra, aleshores m'hauré de callar. Pompeu Fabra no està. Anem a fer... Perdó, puc fer una anècdota Sí, de Pompeu tant, Fabra pots sobre fer això? Jo crec que és falsíssima, però jo me la crec, que és que el Pompeu Fabra anava pel carrer amb uns alumnes, jo crec que és falsíssima, i aleshores està dient, bueno, quan dieu, en comptes de dir cuidado, heu de dir alerta. I aleshores, quan diu això, Pompeu Fabra es xoca contra una farola. I un dels seus homes diu, alerta, i diu, no, aquí ves a dir cuidado. Clar que és falsíssima, però... No, igual no, perquè si no, perquè es diu. Però si no és vero, és ben trobat, també. Seguim fent frases fetes. Alguna que t'agradi, Marcel? Vale, doncs jo, per exemple, a mi m'agrada la de cap japerut es veu al gep. Vale, què seria la... Que seria com que tu mateix no et veus els teus propis desperfectes. Hòstia, vale. Ets espanyol. No, jo la tinc. El Junqueras no es veu la panxa. Molt bona. Sí. Això és gordofòbic, No, però no per gordofòbic, sinó perquè pots anar fent el Junqueras. És un tio que si pogués aniria amb túnica, aniria que els llarquis anessin al davant tirant pètals d'arròs al seu pas, i el tio estaria encantat. I jo crec que és el que creu que s'ha de fer. Llavors és més com rotllo, pillar metàfora de que el Junqueras que no es veu els efectes, saps, rotllo? Aquesta com el Mandela català. El Mandela català, Li falta picar pedra una mica. Fer la guitza. Això sí. Fer la guitza... Que és molestant. És molestant. Buah. Ja. Tocar el vora viu, també es pot dir. Que és la putejar. paraula vora viu. Tu a una persona del segle XXI li diries... Vora viu és molt bonica. Putejar seria la paraula, no?, de fer la guitza. Sí. Sí, no me rayes. No me rayes. No me rayes, Molt loco. català, Sí. No va de boca o no di ni mu. Què vol dir? No va de boca ni dir de res. mu. Puntito, punto en boca. Teniu alguna idea? Calladito. Ai, no, n'hi ha una TikTok molt mamarratxa que es diu, ja no me'n recordo. Mamarratxa. Però què li passa a ella? No ho sé. Per què li tens tanta ràbia de cop? T'ha sortit molt m'agrada ràpid. molt, m'agrada molt. Vale. En plan, a mi el mamarratxo ja em va. Però n'hi ha una que fan totes les nenes petites que fan alguna cosa així amb la boca i ja no me'n recordo, d'una cançó del Morat o una cosa així, que diu tal qual, en plan, com callar-te. Cállate, Perdre l'oremus, embogir. Votar la CUP. Oh, qui se No. No, votar a l'Esquerra Republicana, ara per ara. Molt bé, Ara Berta. per ara. Fer president a l'Aragonès, és que... És perdre l'oremus. És perdre l'oremus. Atenció. És que dir que votar la CUP és de bojos, home, jo ho trobo insultant, Home. És de ser conseqüent amb el que penses, bàsicament, una mica. Jo ara mateix no sé si votaria, Sí, votar has de No, votar. sí, jo votaria, però sí. per obligació a mi mateix votaria, però no sabria què votar. Jo tampoc. Jo tampoc. Jo votaré per descarte, però tinc clar. A la CUP, no? Sí. No ho sabia, no s'havia vist, Però no, és una cosa que ara mateix no... Bueno, però no cal, Sort perquè que la política no són- no tenim cap eleccions en el... Sí, espera que s'aprovin que no s'aprovin els pressupostos pressupostos. Es prorrogaran. i llavors ens haurem de tornar a votar. No, Ole. però si no es vota es prorroga, vull dir que no passa res. Va, fem més. Fem algun més i tanquem. Per exemple, doncs a mi m'agrada... De cal ample. I que tingueu algú pensat una mica. De cal ample. vol Sense dir estalviar-se res. Sí, tots de cada ample vol dir que està tot pagat, Diego Gallo. Sí. Mira, tal qual, està tot pagat. Però nosaltres no teníem aquell... Hi va haver un vídeo al YouTube que, però fa molts anys, potser fa 10 anys, o 8, que es va ficar molt... Bueno, es va fer famós, que es deia Diego Gallo, i era uns gallecs, o asturianos, no ho sé, que truquen en un telèfon d'aquests per buscar un local de putes.
I llavors comencen, pues que eren unes putes, no sé què. I llavors li diu, un videoclub sin vídeo. Llavors, com trolegen directament, és que ja us el posaré perquè això és molt boomer, trolegen És molt teu, això. el senyor que hi havia abans Abans hi havia no era tan fàcil buscar coses per telèfon, tu trucaves... Clar, tu anaves a la... Exacte, a les pàgines amarilles. Però el que fan aquests és, com un vídeo de fa 10 o 12 anys, és trolejar el que hi ha darrere de la guia electrònica, de la guia de telèfon. Però això com pot Per ser tan trucar. boomer, això? Ja, és molt boomer. Molt! Nivells de boomer, és això? És a dir, hem d'instal·lar una alarma Un baròmetre. El buròmetre. Bomòmetre. Saps? I que ara estaria que... Vamos, que no dona, de sí. Ja, però... Fer el préssec. Què vol dir això? És el ridícul. molt guai, No, però fer el préssec ja l'utilitzen. Pues ni Pissador l'utilitza molt, el fer el préssec. Sí, Stay Home es va fer una cançó Jo és que no que escolto. es diu To Be a Pitch. No Què escolto vol dir fer el música. préssec? De fet, ho diu. Sí. És fer el ridícul. Sí, a mi em mola molt aquest. A mi... Fer el ridícul. A Fer més, el préssec ridícul. és bonic, préssec, com a paraula. Com a paraula hi ha moltes paraules boniques en català. Sí. És el que té, que tinguem una llengua tan maca. Que està desapareixent, per cert. Sí. Fer el préssec vol dir què? Fer el ridícul. Fer el ridícul. Fer la Pilar Rahola! Fer la república, sincerament. No, home, no. Si nosaltres som la T'has leche. fet mal, Fer la guitza, molestar. Ja l'hem dit, aquest. Ai, no, perdó, que tenia un eh. altre. Fer safareig, perdó. El cotillero. Aquest és molt maco, aquest s'ha de El conservar. cotillero. Estalquejar. Estalquejar, no? Sí, Bueno, sí. Seria com... Jo crec que sí. Estalquejar és una paraula anglesa que l'hem Sí. passat al català, Sí. però totalment. Com màrqueting. Com màrqueting. Però tu dius estalquejar i sembla que vull dir que sigui Sí, com sí, que cultivar la sigui... nostra. Exacte. Ve de l'estalqueig, que era un procés Sí. en la lliure Sí, la del meva- blat. sí. Ve del llatí, eh? La meva padrina dient, sí, perquè l'altre dia vam estar estalquejant amb la Paquita i l'Antonieta. Veure la padrina, mira, justament. Veure la padrina, Què vol que dir? seria... Vol dir fer molt de mal o causar dolor En sèrio? físic. Sí, aquesta jo no la vaig acabar d'entendre. Pensa que les iaies, quan fa anys, cascaven bastant els nets i els fills. Cascaven. O sigui, pagaven. Cascaven. M'acabo d'enterar. El què? Clar, Ui, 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 ui. és que a mi les meves àvies no El m'han què? pagat mai, però... A mi tampoc. Però abans qui feia més la funció de mare, diguem, era l'àvia. Bueno, és a dir, abans hem d'anar amb una estructura familiar que no era nuclear, sinó que era una família extensa, és a dir, que t'educava a hòsties tota la família. Tota la família, no només la iaia. Tota la família. Ai, potser ve d'aquí, no? Veure la padrina. Veure la padrina. Veure la padrina. Clar, ara a nosaltres ens donen diners, a Bueno, és ells que els hi creuen la cara. Jo de petita Algú sempre li fa deia que voldria ser, o sigui, que abans de ser mare m'hagués agradat ser padrina. I el meu argument era que a mi m'agradaria més ser àvia o padrina abans que mare, perquè les àvies i les padrines sempre tenen més xocolata, més galeta, Més diners. més diners, pots menjar més gelats, I molt de pots temps, fer com molt de molt més temps. coses que no poden Molt de els teus temps pares. lliure. L'herència de la Llavors iaia, era com, Hòstia. bueno, jo de gran pues, sí m'agradaria ser padrina per tenir tot el que tenen. Tu què faràs quan siguis iaia? Pot ser que iaia, no iaia. estem pot ser que seré Sí, ens La estem iaia desviant. Mercès, que és La super iaia. estètic. I a més, Sí, bueno, sí. serà àvia, no iaia. No, la iaia no. No. L'àvia Padrina, Mercè. padrina. O padrina. I Mercè. no, pues res, pues mimaré els meus nets, pues molt. quina Els era- meus fills s'enfadaran per mimar-los, però bueno, Quina- com estaré jubileta, puc li Quina era la frase? És que ens hem anat... Veure la padrina. Era veure la padrina. I què era? Era fer molt de mal o causar dolor físic. Pues seria com veure les estrelles. Veure les estrelles. Ah, bueno, sí. Sí, pot ser, perfectament. Fer una urquinaona. Fer una urquinaona també està Sí, bé. perquè saps que si vas allà... Et faran molt de mal. Alguna hòstia et cau. Alguna hòstia et cau. Sí. Venir de l'hort. No De està al cor- l'hort. Hort. De l'hort, Sí, va dir, sí, va. venir de l'hort. No entenc. No està al corrent del que està passant. Sí, baixar de la figuera. Però No això t'enteres és que- ni del clima. Oh, Ah! boníssima. Boníssima. Està molt guai. És que està molt guai. Sí, sí. I el que un dia podríem fer és traduir-les al castellà, perquè ens poden sortir cada merda. Ja, és que nosaltres havíem pensat Però no. a traduir-los al castellà. Però és molt difícil. Però no és difícil i ja només faltaria això, ja, de castellà. Ens matem. És a dir, per exemple, això parlàvem de que ara el Tribunal de Justícia de Catalunya, que ha establert que el 25% de les hores que fas a l'aula han de ser en castellà, tinc la fantasia que una d'aquestes assignatures sigui el català. Català en castellà. Català en castellà. Sí, I podria jo ser. crec que traduir O anglès en castellà. Sí, jo crec que traduir les frases fetes al castellà... Jo ja ho feia, jo a anglès, parlàvem de tot menys en anglès al col·le.
Home, no. Si Ja, però no és la teva llengua. No. És que hi ha un petit factor. Ja passarem a la secció de saber i mamar. Saber i mamar. Saber i mamar. En català. En català, En català. hòstia. Consisteix en... Bueno, és com un preguntados. Un trivial. Un trivial. Tenim esports, art, història, geografia, biologia, entreteniment. Les Olimpiades. I de la et donarem la pregunta i 4 opcions. Vale. Llavors tu has de decidir entre les 4 opcions. Si encertes, puta mare, o sigui, t'emportes un pin i una xapa, però si falles, hauries de beure cervesa. No t'agrada la cervesa, pots beure aigua perfectament, no passa Tens res. per aquí l'ampolla de birra 08 que també fa aigua. Establim això. Sí, birra 08 i l'aigua jo crec que es porta bé. Com ho fem? Comença la Mercè. I després faig jo. Ah, vale, doncs vinga. Art. En el món de l'art existeixen 105 tonalitats del color vermell. Quins colors vermells són reals? El vermell Ferrari? El vermell semàfor? El vermell Satanàs? O tots? A veure, a mi em sembla que el del semàfor segur que sí. Em sembla que el del Ferrari l'he sentit. I com que l'últim no, però no hi ha l'opció de les dues primeres, tots. Molt bé! Molt bé. Vale. Boníssima. Això és la mateixa lògica que feia servir pels exàmens? No em serveix els exàmens. Vale. Per l'examen de conduir, sens dubte, és la lògica de quan és Sí. totes les anteriors Sempre. endavant. I el preguntados en el joc del mòbil també és aquesta. O la més Sí, llarga, també. no? A vegades també. Sí, la més llarga. La més llarga. Sí. Ara anem a història. Vale, va. Quant de temps va estar Hitler empresonat després de liderar el Puig de Múnich del 1923? A. 9 mesos. B. 2 anys i 8 mesos. C. 5 anys. D. 3 anys i va ser indultat per Pedro Sánchez. Perro Sánchez... Quina era la primera opció? 9 mesos. Un embaràs. Un embaràs de nazi. Ai, ara aquesta és molt... La A. Correcte? Ole! No sé, al final... Boníssima. Va estar condenat a 5 anys però està 9 mesos. Geografia. Quin és el desert més gran del món? Buah. El Sàhara, l'Antàrtic, l'Aràbic o Lleida? L'Antàrtic. Molt bé. Oh, Hòstia, tia, però si ho boníssima. saps tot. O sigui, ja té un pin, Tenim com a regal, mínim. Tenim regal. Tenim regal. Sí, és que no sé... Què vols? T'ho pide. Biologia. Quina de les següents opcions és una planta? L'aleta de tauró, el tentacle de medusa, la cua de cavall... Michael Schumacher. Sí, això ja... Michael Schumacher. Sí. No. Estava esperant la següent opció. Ja, és que jo aquí m'he tallat una mica. Aquesta no l'has ni de broma, la cua de cavall. Molt Molt bé, bé, tio. Boníssima, boníssima. Vale, anem a entreteniment. A Que veure. estic molt nerviosa per si les encerta totes, De Què veritat. et trobes en primera opció si busques la República amb K al YouTube? A. El podcast pseudo-humorístic que més t'agrada, és a dir, aquest. B. Un grup de bachata. C. Puigdemont donant un petó a una bandera espanyola i dient que viu Espanya. O la última, res perquè no existeix. Vale. Les dues últimes no. Quina era la primera i quina era la segona? La primera és el podcast. Nosaltres. Nosaltres o un grup de bachata. És que ho vaig buscar i no em vau sortir. Un grup de batxata. I a més, és una merda de grup. Sí, la veritat és Me'n que sí. recordo que us vaig buscar i després vaig buscar long. I quan vaig buscar long Ja em vau ens ha sortir sortit. vosaltres. Però com ho podem fer per pujar? Tu que ets professional de les xarxes. Hem de pujar. No, pobreta. La volem República que... Podcast. O sigui, afegiu Un hashtag. No. una paraula Clar, després de la A República. on? després de la República. En el canal, el nom Sí, del canal. sí. Perquè és que si no ens surt O el en el grup de nom dels bachata... vídeos. Però és que a més és idèntic, amb la K i En tot, sèrio? t'ho Però juro. així també ens piquem una mica, saps? I si els censurem a ells, en plan, No. denunciar perfil. Però jo veig més rotllo Pop. de tenir una motivació de que al final sortim nosaltres el primer. Però Tenen- que qui li tenen- posa a la República un grup Tenen, de batxata? tenen 100.000 visualitzacions per vídeo, jo crec que no En el superen. sèrio? Sí. Ens podríem convidar, no? I fem un batxarrepo. Sí, Però és que potser hem de pagar també un avió. la última i Última si encertes- pregunta, i si sí. encertes Ah, ja pensava que ja has havia fet l'all-in, eh? Vale. Quin any es produiran els Jocs Olímpics d'hivern de Barcelona? 1. 1992, 2022, 2030, mai firmeu el manifest de la plataforma Stop Jocs Olímpics. Es produiran o es van produir? No, es produiran. produiran. Sí, 1992 seria molt raro. 2022, 2030, mai firmeu el manifest de plataforma Stop Jocs A Olímpics. veure, 2022 no.
2030 a mi em sembla que és molt, molt aviat. Molt I 2030, si molt és- aviat. Que jo tindré 40 anys, La última. És l'última Que boníssima. perquè no volem que es facin els Jocs Firmeu el Olímpics. manifest. Firmeu el manifest de la plataforma Stop Jocs Olímpics perquè no volem que ens trenquin més els Pirineus. Bueno, Berta, el programa... Les he encertat totes avui, algo, eh? Ets, Sí. ets una crac. Gràcies. Sí, Et No, algú et regalarem i farem la foto. Algú et regalarem, Ole! una foto molt xula ens farem i esperem que t'hagis passat superbé. Superbé, t'ho juro. Sí, sí, de debò t'ho dic. Estàs convidadíssima a venir A quan et vulguis. doni la gana. O sigui, Sí. tu agafes, ens escrius i ens dius, ostres, aquest dissabte no tinc res a fer. Nosaltres, la República, Vull venir a fer un t'acollim. vermut. Sí, Fantàstic. cervesa també te'n podem posar, et podem posar aigua, et podem posar el que vulguis. Fanta. Fanta, de taronja a llimbona. Taronja, Taronja, sempre. vale. Igualment, això estem nosaltres, aquí la Nou Bòstic no para ni està Sí, superguapa. la nau Bòstic, bueno, abans ho hem estat parlant, que hi ha 1000 coses per fer, que aquí Ja ho he la nau vist. Bòstic també estàs convidadíssima a venir. Sí, la Nou Bòstic té TDAH, també. Sí, com jo, estem igual. I bueno, res, la República per avui ja està. Jo estic molt content. Com ha anat, jo també. I Jo no també. estic borratxo, que també està molt guai. Mira. Sí, és una cosa que anem avançant Bueno, sí, programa a això sí, programa. ho hem treballat molt. Ho hem anat treballant. És que abans em feia 2 cerveses per programa i vaig veure que no vocalitzava bé. Ja Home, ens n'he és que passat clar. alguna. Sí, Sí, Vam reduir. limitar-les, per dir-ho així. I bueno, i això és per tot per avui. Déu vos guard i puta Espanya. Sempre, Sempre sempre. puta Espanya.